Dins del que és el sector de la construcció sostenible, Senunsac dissenya i construeix edificis plurifamiliars per promotors d'una forma molt més industrialitzada i digitalitzada del que s'ha fet fins ara. Bàsicament, integrem el que és la fàbrica amb el disseny i el procés constructiu per poder construir no només de forma més eficient, sinó també més ràpida, més fiable i més sostenible. Un element pilar és l'utilització de materials amb baixa petjada de carboni o circulars, com per exemple la fusta. Estem incorporant fusta com a element constructiu, però potser el més important a destacar és l'enfoc en el qual intentem que la sostenibilitat vingui de la mà d'una millora de la productivitat o del cost de la construcció. Avançar ha tingut un paper fonamental amb el finançament de la companyia, sobretot de cara a invertir en el desenvolupament d'aquesta plataforma tecnològica pròpia i de fer créixer els equips. Però no només això, Avançar també suposa un capital pacient, amb visió de llarg termini i sobretot que t'acompanya amb aquesta missió de transformar la forma de construir a Catalunya i de resoldre el problema de l'habitatge que hi ha actualment. El gran repte de cara als pròxims anys és sobretot escalar. Necessitem escalar la nostra capacitat industrial de la mà de treballar amb tots els proveïdors de solucions industrialitzades per la construcció. També escalar la nostra plataforma digital i sobretot aprofitar la gran oportunitat que suposa la IA en aquest sentit i seguir desenvolupant i fer créixer l'equip.